Bé, el 2017 no ha sigut un any fàcil, sobretot a l'inici, que va ser dur, de moltes caigudes, però crec que hem fet una meitat de temporada molt bona, amb el primer podi Moto2, així que l'objectiu de preparar bé el 2017 crec que està complert, així que a treballar fora aquest hivern i a preparar el 2017, que serà l'any important. Bueno, ha sigut un any molt complicat, la veritat és que no ha sigut un bon any, he patit molt, sobretot la primera meitat del campionat. No ha sortit res del que jo tenia més o menys previst, amb el canvi de pneumàtics amb els Michelin. M'ha costat molt adaptar-me, hem acabat bé l'any, força competitius, però sens dubte que aquest any suspesos. Faig un balanç positiu d'aquest any 2016, però crec que hem pogut fer millors resultats finalment. Ha sigut una temporada molt positiva, tot i que ha costat molt, però he pogut guanyar el Mundial d'Enduro i la veritat és que quan costa tant assegureix encara millor i després el Dakar jo crec que va anar bé, tot i les dificultats i que no va anar com volia, però el resultat va ser molt positiu. La veritat és que ha sigut un any molt positiu. Vaig començar l'any molt malament, amb moltes dificultats. A mesura que van avançant l'any van sortir noves oportunitats, tornar a córrer als Estats Units, al final hem tornat a guanyar carreres, hem lluitat pel campionat. He seguit fent el programa del RAC de nens i bueno, un any més tornem a tenir un altre campió de les categories petites. Bé, depèn, la temporada ha anat jo crec per estajos, no? La primera part de la temporada doncs, crec que vam tenir bons resultats, la moto anava molt bé, jo em sentia super a gust a sobre d'ella, vam fer bones carreres, però sí que és cert que al final de la temporada es va torçar una miqueta, però tot així doncs, hem acabat russant el primer satèl·lit, que era l'important per nosaltres, és el nostre triomf. Bueno, la valoració de la temporada 2016 crec que és molt bona. Hem aconseguit el títol, que era l'objectiu principal i el més important, i sobretot ha sigut una temporada molt treballada que crec que ens ha sortit tot molt bé.